Els nens del casal d'estiu de la Fundació Pare Manel poden, a partir d'aquest any, fer activitats a la platja. Això ha estat possible per la suma de diferents voluntats, entre elles la dels promotors de la idea, el Humboldt Barceloneta. No tenían playa en un casal de verano y dijimos que un casal de verano sin playa no era muy lógico. Y les conseguimos, gracias al Espai de Mar y a las gestiones de la regidora Mercè Homs, este espacio para que los niños, 220 niños de la Fundación y del barrio que estén necesitados, puedan tener playa y disfrutar de la playa en verano. Per l'Espai de Mar passaran aquest estiu uns 220 nens en diversos torns que participaran en els diferents tallers que ofereix aquest equipament municipal. Una monta. Així. Vale, el següent que farem és posar la mitja, que no la teniu, però després us la donaré, vale? És molt senzill, la posem. Ah, vale, ja no ho veig. Tenim tota una partida que li diem de promoció esportiva, que la idea és poder acostar a gent amb pocs recursos o gent que té necessitats específiques, el poder venir a fer també activitat esportiva de forma gratuïta o amb un cost molt més petit del que podrien assumir com a entitat. Aquest any és la prova pilot, però de cara a futures edicions, l'objectiu és aconseguir que el mar sigui el protagonista de les activitats del casal d'estiu de la Fundació Pare Manel.